que cadascú, a partir dels 18 anys, es deixa créixer els cabells durant 2 anys, es deixa créixer la barba durant 5 anys, es deixa créixer les ungles durant 7 anys, abans de dir salvatge a un home i abans de dir salvatge a un salvatge. Que cadascú sigui titular de la seva vida, que cadascú sigui aguantat just pels seus 200 ossos, que cadascú visqui sense demanar permís per a viure, que cadascú, si no fa comptes de tenir un fill, faci l'amor amb qui sigui, sigui per la geografia que sigui, abans de dir home a un salvatge i abans de dir salvatge a un salvatge. Que cadascú aboqui l'odi damunt tothom qui odia, que cadascú defensi just el que li és rendable, que cadascú sigui el seu propi emperador, que cadascú decideixi fins quan ha de durar la guerra, que cadascú decideixi fins quan ha de durar la pau, abans de dir home a un salvatge i abans de dir salvatge a un salvatge. Que quan et moris d'amor t'hagis de casar, que quan per a poder viure t'hagis de fer una assegurança de vida, que quan tingues set d'aigua et facin fer un clot, que quan sigues lliure hi hagi un bombardeig, que quan a l'hivern et vegin nu et donin un tassó d'aigua, que quan demanes notícies t'enterren, que del pa just en coneguis el forner si dius home a un salvatge i si dius salvatge a un salvatge, que ningú no digui l'altre a un altre, que ningú no digui jo al seu nom, que ningú no posi el seu nom sota un acte que li obliguen a fer, que ningú no digui seu al seu amo, que ningú no digui seu al seu amor, que ningú no digui teu al seu amor, que ningú no digui pare a ningú, que tothom digui mare a la seva mare, abans de dir salvatge a un home i abans de dir salvatge a un salvatge. Cap moble no té permís per a dur pols, cap home no està autoritzat per deixar de ser la bellesa, ningú no està autoritzat per a no tenir autoritat pròpia, cap abric no té permís per a prescindir ni d'un sol botó, cap home no és tan indigne com per aguantar-se recolzat en un altre, ningú no té permís per semblar un altre, tothom és prou document com per a poder anar indocumentat. Ningú no té permís per a creure que sigui veritat el que un carnet d'identitat diu d'una persona. Cap home no està autoritzat per a dir llibertat a la seua llibertat. Ningú no té permís per a encendre un ciri quan fa sol. Tothom està obligat a dir que la creu és un instrument de tortura i a no dir home a un salvatge i, sobretot, a no dir salvatge a un salvatge.